La próxima part del concurs, esta ja té més acció, ja no esteu ahir en el faristol, ja anem a menjar-vos, perquè és una prova de caça i captura. Perquè el que heu de... Sí, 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 és de hunters. Targetes hunters, perquè el que heu de fer és trobar targetes que estan amagades així per tot el programa. El plató té metres quadrats, és prou gran. Per tot el plató. El plató, incluït el públic, tot per on vulgueu, i heu de trobar noms de programes. I el qui trobi més noms de programes guanyarà. És a dir, el que trobi més targetes... Exactament, estan en targetetes. És possible que estiguin baix el cul d'algun dels programes? És possible, és possible. Si diu baix, diu amagar, també. Podria ser, eh? Anem a posar també el marcador en marxa, eh? Teniu un minutet i mig per poder-les trobar. Així és que en el moment que es posa en marxa el nostre cronòmetre, podreu començar a rodar i a bambar per tot el plató. Bambar per al matí a punt, no? Exactament. Molt bé. Val, doncs, Vicente, tenim este marcador a punt? Sí? 3, 2, 1, en marxa. Va, jo me'n vaig cap allà. Vinga, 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 facilitat. El públic ha de ser el primer, per favor. Anem als nostres. No va a jugar. Però no pel terra, eh? Ben estrès, amb la llengua fora, ben estrès. Molt bé, molt bé. És l'espectacularitat de fer la croqueta en el sumador. Sí, sí, estrès, eh? A veure, mestres i aprenents. La vall, 2, 3 i 4. 4 per a Mari. 4 per a Mari, molt bé. Molt bé, Mari Ginebra. A veure, Mireia. Ja es col·lecciones, eh? 1, 2, 3, 4 i 5. Ole, Mireia. Jo no sé si la del matí... El Mari, que ja s'han quedat a darrere. Ja s'han quedat a darrere. Ja m'he quedat a darrere. 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Vinga, deixem un punt per a Pere. Amb 7 amb 7. És que... No, espereu. Té tot una explicació. Passes moltes hores així, Pere. No, i hi ha una... Hi ha hagut una persona en el reportatge de Lluís que ha confessat que li havien... ha ajudat en un examen. A mi m'ha ajudat aquell home d'allà del cantonet. Confessa que t'han ajudat també a provar. Gràcies, eh? El punt és compartit. Podem dir que has estat dopat. Estat dopat. O jo o ell, però un dels dos va dopat. A veure, si es pensàveu que ja s'havia acabat tot, ara l'última prova de Last One. Així es decideix tot, totes les cartes es posen en joc, així completament, perquè anem a decidir qui és el presentador més polivalent de tots, com la Thermomix d'ací, d'A punt, que serveix per a tot. Així que veniu-se'n amb mi, xics. Hola, germana. Perquè ens anem a això. Tenim un desplegament de gratis. Veniu-se'n cap ací. Podeu telefonar al Gen Alemany. Dona consells, eh? Anem a provar ací qui és el presentador més polivalent de tots. Una navalleta suïssa. 4x4 crossover, que s'adapta a tots els terrenys. I tenim ací, mira, este món fantàstic. Anem a començar un per un. A veure, qui vol començar? Et dona el mateix. Dona el mateix? Va. L'home de... Va, comença jo.
Pere, anem a començar. Anem a fer, per exemple, que estem en un dels programes que no te'n recordaves abans, que sí. És l'habitació pròpia. L'habitació pròpia. Una habitació pròpia. Irene. Eres Irene Rodrigo, vale. Ara mateix, i el proposem és com si estigués així en un càsting, vale. I has de fer de presentadora, has de fer de Irene Rodrigo en este moment. Anem a donar-li atrezzo, un atrezzo per a que te claves més en el paper. Ai, podíeu haver-me donat una perruca, perquè així Irene que... té el sí, moño... No com jo. Ho hem pesat. Vale, ja quan vulguis. I estic ahí? Ahí, en el centre ben posicionat. Ahí, molt bé. Quan vulguis. Com esteu? Soc Irene Rodrigo. Estic en una habitació pròpia. A veure, no és veritat, no és pròpia. Estem a València, són 800 euros, l'estem compartint amb quatre cambrers de Castelló, un estudiant d'anglès de Benidorm, i no és impossible llegir en aquesta habitació pròpia perquè sempre estan fent festes, i per això és tot una mentira. Així és una llista de la compra. Moltíssimes gràcies, i si voleu llegir, a veure si teniu una habitació pròpia a vosaltres, perquè així és impossible. Gràcies, adeu, fins al programa de la setmana que ve. Gràcies, adeu. Molt bé, molt bé. Ara la següent, el següent càsting és per a Mari Giner. Què la farà ella? De Jordi Garrido, d'un programa que t'agrada molt, que sí, és Cartes en Joc. Sí, Cartes en Joc, que fan ahir, que és que mira quina emoció ahir, tu esponjant-se entre uns i altres, aquí, quin és el millor de tots els restaurants que competeixen. Molt bé, molt bé. Quan vulguis, Mari Giner, a veure. Endavant, ahir tens la teua càmera. Espera't, que porto'm a tretxo, també. Oi. A veure, m'ajudes? Jo te poso, espera't. Xina. Així. Que bonico. Ideal de la muerte. Ideal de la muerte. El favorit és el negre ahir de... Mira, estic a conjuntar. De xef de Nouvelle Cuisine, eh? Sí, sí. Venga, vostè. No sé jo, eh? Tira-li, Mari. Hola, soc Jordi i això és una competició. En teniu que dir els tres. Els tres millors restaurants en teniu que valorar. El menjar. El lloc, l'espai, i si no me'l valoreu bé, així el que tallarà la baetxo al final sóc jo. Val? Més o menys? Per a mi és un sí, Mari Giner, per a mi és un sí, encara que he de reconèixer que donem una miqueta de por, eh? Sí, una miqueta. Ha sigut una improvisació. Una miqueta. Em toca, no? Vale, va. A veure, Mireia, ara el toca el programa més caminador de tot a punt, el GR7. Molt bé. Tu no és molt de caminar o com? Jo, segons me pegue, hi ha setmanes que sí i setmanes que no. Ara te vas a fer tota la ruta del GR7. Sí. Així que vas a fer de Mònica García o d'Andreu Valor, que té una veu així. Andreu. Del que vulguis. Andreu, trie Andreu. Tu Andreu, molt bé. A veure, tenim atrezzo, clar, home. Tenim així el superatrezzo. Ai, però espera, que primer la quechua. Ai, la quechua. Sí. És que si no... Equipa't bé. Oh, per favor. Estic cansada de la prova anterior, eh? He de caminar més. Ara de puges unes costeretes ahir per fer quadríceps. Els espalets ahir ben centraets, eh? Quan vulguis, Mireia. Hola. Soc... Andreu. Valo? Mira al teu voltant i pensa. Les muntanyes, el cel, la melanconia, l'estranyesa, les muntanyes i l'amor són dos coses de la vida. Camina. Genial! Impressionant! Gràcies! Quina calor, lleva-te el pecho. Escolta, hem viscut un moment històric. Mari Giner donant-me el rotllo. Això ha passat? Me dono un gabinet així. No, tenim així l'embarideta, tornem cap allà, cap al plató. Perquè el públic sabrà és qui decidirà quin dels tres és the winner, el presentador definitiu del matí a Pugnion. The champion. Jo he de dir, sense que este comentari influïsca la decisió del públic, que la interpretació que ha fet Mireia de Andreu ha sigut brutal, ha sigut fantàstica, de veritat. L'has brodat, eh? Gràcies. Fantàstic. Aleshores, dèiem que el públic és sobirà i haurà de ser el públic qui, amb els seus aplaudiments, decidirà
qui és el guanyador d'esta prova. Vos sembla bé? Sí, clar, clar. Doncs comencem per Pere, que ha sigut el primer en actuar i fer-nos este doble d'Irene en l'habitació pròpia. Senyors i senyores del públic, aplaudiment per a valorar l'actuació de Pere Aznar, per favor. Aplaudiments del correcte, una actuació correcta. Aprovadet, com a mínim aprovadet. Jo crec que l'aprovadet el tens. Aplaudiments per a Mari Giner, que ens feia de Jordi. Correcte, també, presentada. I atenció, que m'he d'escapit final. Aplaudiments per a Mireia Pérez, que ens ha fet l'actuació d'Andreu Valor en el GRC. Bravo! Millor de tot. Andreu, gràcies. L'audímetre, no mentís. I jo crec que tenim un clar guanyador en esta prova. Aquí sumat els punts que teníeu, que en tenia Mari 7, Pere 9 i Mireia 9, doncs ja trenca aquest empat que teníeu. Som la Mireia, que te va ser important. Mireia, que te va ser important. Vaig a demanar, per favor, Alberto, que ens porti la banda. La banda, que ens porti la banda. La musiqueta també, que acompanya la banda. I la música. Doncs, enhorabona. I desfilada, eh? Ai, ai, molt bé.